4 derrotes i 2 empats. Aquest és el bagatge de l'Atlètic Balears als darrers 6 partits. Els balèricos no guanyen des del 8 de gener. Va ser un 1-3 contra el Nàstic de Tarragona en el debut d'Onésimo a la banqueta blanca i blava. Avui és dia 20 de febrer. Ha passat un mes i mig i Onésimo ja no hi és. Ara l'encarregat de reconduir la situació de l'equip és Tato. A la seva presentació, el tècnic mallorquí ja va deixar clar el que s'ha de millorar. Lo primero que tenemos que mejorar son los resultados. Eso es lo primero que tenemos que mejorar. Y para mejorar los resultados, creo que tenemos que ser un equipo más agresivo, un equipo contundente en defensa, un equipo que sea capaz de mantener porterías a cero. La seva estrena contra el Castelló no va ser bona. Derrota 2-1. Ara bé, també es ve que l'Atlètic Balears va arribar a Castàlia amb 8 baixes importants, molt d'ells titulars. A la primera meitat es va veure els balearicos desubicats, però a la segona part l'equip sí que va demostrar un canvi de mentalitat. Veurem si diumenge contra la Morevieta Tato recupera efectius i suma el seu primer triomf com a entrenador de l'Atlètic Balears.